Yes, okay. Me? We. Yes, and this mom, okay? And this dad. بابا. Yes, my baba is from Syria. جابوكي بالعربي السوري انت بتفهم العربي. Em vaig posar a llegir el primer llibre que em va portar la Júlia per inèrcia. Barcelona? Per fer alguna cosa. Messi? Yes. D'alguna manera em porten a casa. Hi, I'm Julia. Bé, no a l'edifici, a la sensació de casa. Casa teva és això, There was a bad on et renyen per arribar tard a sopar. sun and wind. On passes les hores, on hi ha la teva gent. Yes, of course. I tothom té aquest tornar a casa. I jo l'he perdut.